Després de la nevada d'aquesta setmana, avui farem uns cims ben pròxims a casa nostra, el cim d'Estela i el Roc d'Oró. El cim o Cogulló d'Estela i el Roc d'Oró són un dels punts mítics de la serra prepirinenca dels Rasos de Peguera, uns petits esperons que alcen vertiginosos sobre la plana. El cim d'Estela té forma de con, sortint del peu de la carretera que puja als Rasos, sota la casa de Puigventós. Sortim ja amb les raquetes als peus i travessem l'esplanada de Puigventós, passant per la seva font. Esperant la sort somiava un gran desig, però va atrapar-lo el temps. I ara el somni és un record, de voltes un malson. Seguim les marques, per dins el bosc, on trobem rames que ens barren el pas, doncs per aquí encara no havia passat ningú. No n'hi ha prou en ser el millor, així funciona el joc. Alguns trams hem d'anar expulsant les rames, doncs pel pes de la neu ens tapen el camí. Mentre el món es mou, els dies van passant. Si ara en ve un de nou, demà se'n va. Trobem un arbre caigut i aquí ens toca passar 4 grapes. Va donar el seu cos per atrapar un estel. Va cedir-li els seus colors, va donar-li el cor a canvi d'un tros de cel, sense esperar res més. I ara que l'estel es fon, també l'escombra el vent. No només pots viure pels demés, busca un pont de salvació per fer enrere el temps, però va com tots flotada pel corrent. I és estrany. Sortim del bosc i entrem a la pista, on trobem la font de Baume de Puigventós. I aquí trobem la traça dels que ens han pujat per la pista. I la seguirem, fins a arribar al coll d'Estela. Passant, si ara en ve un de nou, demà se'n va. Aquí aquest revolt tindríem l'opció d'anar a visitar l'Avet de Puigventós, però nosaltres girem a la dreta i continuem per la pista. I és estrany, estrany, és estrany, estrany, és estrany. Mentre el món es mou, els dies van passant. Si ara en ve un de nou, demà se'n va. Serà estrany, serà estrany. Hem arribat al coll d'Estela, on tenim la font homònima. Aquí tornem a passar baixant del cim d'Estela, per poder pujar al Roc d'Oró. Mentre el món es mou, els dies van passant. Si ara en ve un de nou, demà se'n va. Ja tenim a tocar el majestuós cim d'Estela. Mentre el món es mou, els dies van passant. Si ara en ve un de nou, demà se'n va. A l'ombra d'un miratge, Arribem finalment al tram equipat amb un cable, on haurem de grimpar. El cable ens pot servir d'ajuda, perquè la pedra sol estar molt llisa i desgastada pel pas de la gent, però avui tapada per complet per la neu, el superem fàcilment. però va atrapar-lo el temps. I ara el somni és un record, de voltes un malson, però l'esforç no va servir de res. Superat el tram amb cable,
ens endinsem per una petita xemeneia de roca, que se supera fàcilment. Donarem la volta cap al vessant sud del cim amb algun tram bastant aeri, que passarem amb molt de compte. Mentre el món es mou, els dies van passant. Si ara en ve un de nou, demà se'n va. Ella era salvatge, va donar el seu cos per atrapar un estel. Va cedir-li els seus colors, va donar-li el cor a canvi d'un tros de cel, sense esperar res més. I ara que l'estel es mor, també l'escombra el vent. No només pots viure pels demés. Busca un pont de salvació per fer anar enrere el temps. Finalment, coronem el cim d'Estela, un cim ben dret, que pel seu caràcter rocós i punxent gaudeix d'una fantàstica panoràmica, aèria per tots els cantons. Les vistes des d'aquí, direcció Montserrat i la Catalunya central, són immillorables, igual que cap a la Tosa i el Puigmal. En dies molt serens es pot veure fins al Montsec. Dies van passant, si ara en ve un de nou, demà se'n va. Després de gaudir una estona del cim, toca baixar pel mateix camí, per on hem pujat. Ara sí, amb molt de compte, i en poca estona tornarem a ser al Coll d'Estela. Per precaució, a l'hora de baixar ens hem tret les raquetes. I és estrany, estrany, és estrany, estrany, és estrany. Mentre el món es mou, els dies van... Per passar aquest pas encaixonat tenim una mica de problemes al portar les raquetes a l'esquena. Però bueno, també ens n'hem sortit. No passarà. De costat, aquí, ara. Passa de costat. Ja. De res has tornat a quedar encallada. Sí, passa així de costat. Ara. Els dies van passant, mentre el món es mou. Els dies van passant, si ara en ve un de nou, demà se'n va. A l'ombra d'un miratge. Un cop a la Font d'Estela, continuem direcció nord, direcció cap al Roc d'Oró i Resets. Veureu si no hi ha neu, que està molt ben indicat, amb rètols i fites. Començarem a pujar i ens trobarem amb dos cartells que indiquen dues fonts, molt properes d'una a l'altra, a banda i banda del camí. Continuem pujant i al cap d'una estona veurem indicada la desviació per pujar al Roc d'Oró. Aquest cim també el veureu anomenat com Roc d'Oró, Oró o Auró. Fins i tot hi ha qui el confon amb el Roc de la Torreta de l'Enginyer. A partir d'ara ja no trobarem traça i al Josep li tocarà treballar de valent per obrir camí. Així funciona el joc. El present s'acaba en un moment. Mentre el món es mou, els dies van passant. Si ara en ve un de nou. Si no hi ha neu, el camí no té pèrdua, però amb la neu no es veu cap marca i ens busquem la vida per on podem. Quasi al coll trobem les característiques marques de la senyera. Per atrapar un estel. Que tens les marques aquí, Va cedir-li els seus colors, va donar-li el cor a canvi d'un tros de cel. Bé, com podeu veure, aquí al Roc d'Oró avui no ha vingut ningú, està això intacte. Aquí hi ha la cadena. Al cap de poc arribem al tram de roca equipat amb cadena.
avui tapadíssima de neu. L'arribada al Roc d'Oró serà imminent, però treballant de valent. Busca un pont de salvació per fer anar enrere el temps, però va com tots portada pel corrent. I és estrany, estrany, és estrany. Mentre el món es mou, els dies Tira, tira. passant. Si ara em veuen de nou, demà se'n va. Ha costat, però ha sigut divertit. Ha costat molt, però va, ha valgut la pena. I és estrany, estrany, és estrany, Tenim el pessebre. és estrany. Després de gaudir de les vistes, amb compte baixarem fins al Pla de Puigventós, pel mateix camí de pujada. Hem gaudit i hem estat tot el matí ben sols.